trobem a Besalú un any més, després de 21 anys de Fira del Ferro de Besalú. Aquest any hem convidat a tot de forjadors de Catalunya, part d'Espanya i França, per realitzar una escultura conjunta dissenyada per un dels de nosaltres. Molt especial a dues persones d'aquí del poble. A dues persones que durant molts anys han fet possible la fira. Són el Pere i la Fermina. Nois, us encoratjo a seguir endavant tots, forjar tots junts, i nois, jo no puc més que dir una cosa que sempre porto al cor, que és, si tots junts anem treballant, potser els forjadors, tots units, també ajudareu a forjar una Catalunya lliure i independent.